La vicerrectora d'Estudis i Política Lingüística, Isabel Vázquez, ha rebut aquest dimecres als estudiants premiats pel Ministeri d'Educació i la Conselleria d'Educació pel seu rendiment acadèmic universitari el curs 2008-2009. Amb aquests premis i certificats, el Ministeri d'Educació i la Generalitat Valenciana distingeixen els estudiants que han cursat amb major èxit els seus estudis universitaris. A més, enguany, com a novetat, s'ha volgut reconèixer també els premiats per la Fundació Carmen Izquierdo Besante Monzó, que ha guardonat els millors estudiants per cada branca del coneixement que han cursat primer el curs 2010-2011. D'aquesta manera, s'ha agraït als millors estudiants que han eixit de la Universitat de València i als que acaben d'entrar en ella la capacitat, motivació, esforç i implicació en els estudis de la nostra universitat.